I justament tenim amb nosaltres en Jonàs Sala, cofundador de la plataforma Barcami. Jonàs, bona nit. Hola, bona nit. Primer de tot, felicitats. Moltíssimes gràcies. Acabeu d'aconseguir un primer guardó a nivell internacional, com estàvem sentint. Es tracta del Google Summit Award, que reconeix Barcami com una de les millors plataformes de contingut digital del món. Explica'ns en què consisteix aquest premi, què significa sobretot per vosaltres, Jonàs. Sí, doncs això és un reconeixement a la feina que hem estat fent fins ara, no? Doncs de treballar amb tots els projectes molt a fons. Això és un reconeixement, de fet, els continguts digitals de Barcami són els nostres projectes, els projectes que presentem, i per tant és un premi, doncs, això, a la qualitat dels projectes que hem presentat fins ara i la manera com ho hem fet, no? És a dir, la tecnologia que hi ha darrere de tot això perquè tot això funcioni i doncs això, es tirin endavant aquests projectes creatius i culturals. I el que significa, doncs, això és per primera vegada, doncs, un reconeixement internacional a la nostra feina. Des del principi hem tingut una vocació internacional, no vam tenir des de bon principi la plataforma en anglès, amb la qual cosa, doncs, això, volíem ser una eina a disposició i útil per gent de qualsevol part del món, i realment això, doncs, ens anima a seguir en aquest sentit, no? Que som una eina útil per qualsevol creador de qualsevol part del món. I tot això en menys de 3 anys, no? Això mateix, el desembre del 2010 tot just començàvem, bueno, la nostra plataforma havia començat un any abans a preparar-ho tot, però el desembre del 2010, doncs, la nostra plataforma sortia per primera vegada online amb els primers 6 projectes, i doncs ja han passat 3 anys, no? I ara tenim, doncs, això, més de 1.400 projectes finançats, gairebé, doncs, entre 150 i 200 projectes en marxa, no? Doncs això, en només 3 anys, realment estem molt contents, no? Perquè tot va endavant, diguem-ne. Què creus que teniu als Sala per, doncs, per haver aconseguit aquest èxit? Quins ingredients teniu que hi ha a la família? Bueno, una mica tenim formacions bastant diferents, no? El meu pare és biòleg, el meu germà és historiador de l'art, jo sóc doctor en física, llavors també aquesta mescla, no? Però tots teníem en comú, doncs, això, una gran passió per l'art, per la creativitat, i és per això que vam començar a Barcami. I una mica, doncs, potser aquesta barreja, no? Doncs cadascú té, doncs, capacitats diferents, no? I doncs, tenir un equip pluridisciplinar, diguem-ne, és bastant útil, no? Perquè hi ha diferents maneres d'encarar els problemes o diferents maneres de buscar-hi solucions, i tot això segur que enriqueix, no? I a part, doncs, això, som família, ens entenem molt bé, no? I per això ens hi vam posar, no? I això també és una cosa que és positiva. Fantàstic, doncs, Jonàs Sala, moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres, fer aquest apunt. Simplement us volíem felicitar en persona, us seguirem seguint. Moltíssimes gràcies. Imaginem que tindreu, doncs, molt futur endavant, d'aquí 3 anys, pots comptar que estarem celebrant, no? Sí, bueno, esperem que sí, que segueixin arribant els reconeixements i sobretot que puguem seguir fent aquesta feina, que és el que ens apassiona, que és ajudar que creatius, creadors, artistes, associacions, no, doncs, puguin tirar endavant els seus projectes creatius i culturals gràcies a Barcami en part, però en gran part, no, a la gent que confia en els seus projectes i que fa petites aportacions per fer-los realitat. Fantàstic, doncs moltíssimes gràcies, felicitats i fins ben aviat. Fins ben aviat, gràcies.